El conseller d'Interior Felip Puig ha presentat aquesta tarda el llibre editat pel Servei Català de Trànsit, L'emocionant adolescència joves al volant, escrit pel pediatre Eduard Estivill i la psicòloga i pedagoga Montserrat Domènech. El llibre, adreçat a pares i mares, reflexiona sobre els canvis físics i psicològics dels joves durant l'adolescència, prenent com a eix central la seguretat viària. Una acció que creiem que pot ser de molt servei per molts pares i mares que en els moments en què els fills es fan grans es troben davant del problema de com actuar, com posar límits, com consentir, com tolerar algunes actituds d'aquests joves. Durant aquesta etapa el jovent guanya en autonomia i la mobilitat està al seu abast d'una manera més independent. Els primers intents de dir tinc ganes de ser més independent, o la colla, que tots tenen una moto, o el prestigi social que dona ser el que porta el cotxe amb tots 4 o 5 carregats cap a la discoteca. No? En aquesta línia, Eduard Estivill ha destacat la importància que els adolescents tinguin unes pautes adequades a l'hora d'anar a dormir. És molt normal, i això és científicament demostrat, que un adolescent pot començar a tenir son a partir de la 1, 2, 3 de la matinada. Clar, l'endemà s'han de llevar a les 7 per anar al col·le. Els pares, bronca perquè se'n llevi. Ell té molta son i dia rere dia aquell adolescent dorm des de les 2 fins a les 7, va curt de son. Segons Estivill, la manca de son és la primera causa de somnolència diürna que pot provocar accidents de trànsit. El llibre, que s'oferirà principalment a tots els centres d'educació secundària de Catalunya, reflexiona sobre l'adolescència i com pot influir aquesta etapa en l'àmbit de la mobilitat. Del llibre se n'editaran 10.000 exemplars que també es lliuraran als monitors d'educació viària per a que els utilitzin durant les sessions educatives adreçades a les famílies.